Hola, bon dia, què tal, com estan? Benvinguts a la bodega Miquel Janer. Per nosaltres, fer país és seguir cultivant com 4 generacions que portem la terra del Penedès. Donem una activitat molt completa, que no tots els cellers donen, que és una activitat de 2 hores 45, on es fa visita a les vinyes, s'explica tota la part de viticultura, visita als cellers, s'explica tota la part d'elaboració de vins, un curs de talls sentats, amb una mica de pica-pica, on es tasten 4 vins, i s'explica molt bé tots els processos del vi. Col·laborem en Fer País des de fa molt de temps, estem molt contents amb ells perquè tenen una manera d'enfocar les activitats molt de casa nostra. He fet una visita per les vinyes, molt interessant, amb les explicacions que ens ha donat la Bernadette. Hem fet una visita també al celler, on ens han explicat com s'elabora el vi, i finalment un tast dels 4 vins que fan aquí, que ha sigut perfecte. Els tastos que hem fet he trobat que era molt interessant i les explicacions molt clares també. M'ha agradat rebre aquesta cultura del vi, les explicacions que ens han donat, fa que gaudeixis més de l'experiència.